En el marc de la Fira Expo Ebre, el pròxim 3 de maig, les revistes Descobrir, Sàpiens i Cuina, juntament amb l'Ajuntament de Tortosa, han organitzat un programa d'activitats que inclou conferències, visites guiades, demostracions gastronòmiques, rutes fotogràfiques i presentacions de llibres, entre d'altres. Es tracta d'una jornada de divulgació cultural inclosa en l'anomenada Festa de les Revistes. Aquesta és la segona edició d'aquesta festa que es porta a terme durant Expo Ebre. Enguany, però, el menú serà més ampli i complet que l'any passat. S'organitzarà una ruta fotogràfica amb un dels millors fotògrafs de la revista. Es farà una xerrada sobre astronomia amb un dels seus millors fotògrafs d'astronomia. La revista Cuina farà una demostració de cuina safardita. I concretament, jo el que us puc explicar més és el que farem des de la revista Sàpiens, que hem muntat dues conferències amb dos dels nostres historiadors i també la presentació d'un llibre que també té relació amb Tortosa.